nostre projecte ens caracteritza pel tracte tan familiar i personal que tenim amb els nostres pagesos. I això fa que ells s'involucrin en el nostre projecte i tractin l'oliva amb el màxim de carinyo i amor possible. On nosaltres al molí acabem de donar-li el carinyo a l'oliva perquè ens surti aquest tresor com és l'or líquid del nostre molí. Si t'agrada aprendre, t'atrau el món dels olis, vols ser innovador o simplement estàs buscant un regal original, aquest missatge és per tu. Atreveix-te a jugar amb aquesta experiència sensorial que des de la cooperativa Falset Marçà hem preparat per tu.